Hola, hola, benvingudes un dia més al Piscolabis, al podcast del Cultius Culturals, un bloc tarragoní cultural amb 11 anys. 11 anys. 11 anys, flipa 11 anys. Sí, molt fort, 11 anys de trajectòria, que es diu Ràpid. Avui, els que ens veieu a YouTube, ens veureu el Gavino i a mi solet de l'estudi. Però tenim per streaming a la Maria. Maria, que ens sents? Hola a tothom. Sí, tot super preparat avui, telemàticament, però. Bones, Maria. I, de fet, la nostra convidada d'avui també s'havia de connectar a través de les zones, però al final no podrà ser. Malauradament no, però esperem que properament podem comptar amb ella. Estem plens de grips, de Covid i de virus, i, bueno, per no passar, perquè tenim un pla B. Bueno, més que tenir-lo, ara l'improvisarem i a veure com surt. Doncs som-hi, si us sembla bé, poseu-vos un got d'aigua de l'aixeta, que comença el Piscolabis del Cultius. Molt bé. I ara aquí, Gavino, no? Ah, bueno, sí, diem això del got d'aigua, sí. No? Perquè avui parlarem de canvi climàtic, com jo he dit, d'emergència climàtica, no? Per cert, quin patiment, això de la sequera que... Poc se'n parla. Doncs sí, però en qualsevol cas, avui parlarem de com l'art i la cultura participa tant en la denúncia com en la divulgació climàtica. Exacte. I, de fet, pels que sou seguidors i seguidores habituals, la guia avui ens recuperarà allò que ens va quedar pendent durant la visita de la Marta Baceiredo, un capítol que, per cert, el podeu recuperar a podcastcity.cat, al Piscolabis. Doncs vinga, Guió, comença. Començo. Molt bé, quina musiqueta, Em vaig ficar. Una marxa triomfal, vull dir que... Realment, saps què passa? Has ficat les expectatives molt altes amb aquesta música, ets conscient d'això? Bueno, és que clar, com jo no recordava, clar, com aquest... Aquí està el que deia la Maria, que aquesta secció jo me la vaig preparar per al capítol amb la Marta Baceiredo, llavors jo no recordava ni quina música havia triat ni res, llavors ha sigut... Una sorpresa per tu també, no? Sí. Que bé que vas... La Guiomar del passat... Que bé va triar, no? Bueno, la qüestió és que avui parlarem, no, igual que l'altra vegada vam parlar amb la Marta Baceiredo sobre art amb animals, art d'animals, el món de la natura en general, avui posarem el focus en alguns artistes que en els últims anys han estat reflexionant al voltant del canvi climàtic i com això ens afecta com a societat, com a humanitat, etc. Llavors, comencem, no? Fins als anys 70 del segle XX no comença una preocupació estricta per l'ecologia, no? En l'art, més tard fins i tot, perquè tot el que parlàvem amb la Marta, no? Totes aquelles performances que agafaven animals dissecats, animals moribunds, animals enmig de la sala, eren totes les bogeries que es feien als anys 70, vull dir que en el món de l'art fins i tot va arribar més tard. I avui el que veurem és alguns exemples d'artistes que ens mostren desastres del canvi climàtic, vale? Per a fer-ho precisament, he agafat directament un article que va fer la que havia de ser avui la nostra convidada. Està tot lligat. Tot lligat, sí. Havia de venir avui la Pilar Delgado, del blog El Dado de l'Arte, que esperem des d'aquí que es millori, però jo en el seu moment per fer la meva secció ja vaig triar un article que va escriure ella al seu blog el 2020 i en aquest article, que també el ficarem per les nostres xarxes, era molt interessant perquè explicava... com una recopilació d'artistes, obres molt xules, que moltes vegades la gent diu «Ai, és que l'art contemporani, és que no l'entenc, no és que no m'agrada, és que no m'interpel·la». Doncs pues esto t'interpel·la. Això ja t'asseguro jo que t'interpel·la, no? I estem parlant de l'art activista ambiental. La Pilar parla d'una anàlisi que van fer la Laura Kim Sommer i Christian A. Klonkner, bueno, jo ho he molt dit ben pronunciat. Com he pogut, sí. A la cumbre sobre el canvi climàtic de les Nacions Unides de París del 2015, i a partir de les obres sobre el canvi climàtic exposades al ArtCop 21, vale? un esdeveniment d'art que es va fer. Però que devia ser paral·lel, no?, al COP21. Ah, exacte. Ells van crear quatre categories, no? van crear una anàlisi amb quatre categories d'artistes activistes ambientals. Jo ho reduiria a tres, perquè hi ha dos que em semblen iguals, però bueno. Llavors, aquestes quatre categories es refereixen a la manera en la que l'artista s'enfronta o reflexiona al voltant, doncs, del canvi climàtic, no? Tindríem, per una banda, la utopia reconfortante. El nom és molt bo. És que els noms són molt xulos. L'utopia reconfortante, que és com ens imaginem el futur, un futur millor. És a dir, un futur naïf, més colorit, com que ho hem superat el canvi climàtic. Que també és important tenir una visió positiva, perquè si no sembla que el futur només pot ser gris i en fi, distòpic. Clar, exacte. Que això es vincula molt amb una altra categoria, que és la solució increïble,
que són les dues que jo he juntat, no? Que vindria a ser com que hem aconseguit solventar els problemes ambientals, no? I poso com a exemple el que posa ella, la Pilar, amb l'obra de Paola Pivi, Somos la pandilla de bebès, que són, també això, tot això ho ficarem també per les nostres xarxes, uh-huh, perquè és molt mono de veure. Són escultures d'ossos polars, que són de colorins, i que han aconseguit evolucionar i tenir plomes. Plomes de colors per poder... Per com poder els dinosaures. Sobreviure a l'Àrtic. Perquè és com si l'Àrtic, per exemple, ja s'hagués desfet tot, vale, tota la neu i llavors ara és tropical. L'Àrtic és tropical, no? I és com graciós, no? Un altre exemple seria totes aquelles il·lustracions que veiem a Pinterest o Instagram amb paisatges acolorits, edificis superestrambòtics, amb formes impossibles i que representen una mica aquesta idea de la urbanització del futur, que és ecològica, és colorista... Suposo que també orgànic o no? No té per què. Sí, no? Sí, tot aquest estil, sí. Com de d'arquitectura del futur, uh-huh, una mica aquest d'això. Després, la segona categoria és la que a mi més m'agrada. A veure. Que ja no t'agrada a tu, perquè el que has dit abans, que és la distopia desafiante. Ah, bueno, a veure, no és que no m'agradi, és que està bé tenir futurs positius, sí, però sí, al final el morbillo que dona, clar, una distopia no te'l dona un futur guai. Sí, sí, sí. Que la distopia desafiante seria el futur negre, no? Les coses que ens poden passar si no ho aturem. I, per exemple, amb actes simbòlics, com l'exposició de Olafur Eliasson, que a més la Maria, no, ens va explicar que ella hi va anar, la Maria la va veure in situ, aquesta exposició. Sí, exacte, vaig anar el 2018 a Londres i la vam anar a veure amb el Ricard i és espectacular perquè eren uns blocs gegantins de gel, no, amb la intenció, deixats en una plaça, amb la intenció de que es anessin desfent, no, com per simbolitzar una mica tot el tema del procés ràpid del canvi climàtic. En aquell moment, recordo que el Ricard em va enviar una foto al cap de bastant de temps i eren molt petitets ja, molt, molt petitets, però havia passat molt de temps i em plantejo que actualment s'haguessin fos molt més ràpid del que van trigar en aquell moment, però molt més, perquè potser estic parlant de que van trigar 3 mesos o així, perquè eren blocs molt grans. Avui en dia, amb la calor que fa, jo crec que s'haguessin fos ja abans. Però era espectacular de veure. Mm. Clar. Clar. Bueno, digues, digues. No, abans de continuar amb això també em recorda, de fet, que també vam fer una peça a finals de l'estiu, bueno, a principis de l'estiu passat, amb l'obra de l'artista brasilera Nele Azevedo, que era aquella de Minimum Monument, que era una cosa molt semblant, però en comptes d'en blocs grans és en blocs petits, que també era el mateix, eren figures de persones humanes, no, que es van fonent, no, també amb aquesta idea. Vull dir que és un recurs artístic que han utilitzat més artistes a banda d'aquest. És això de que el temps va corrent i el temps se'ns acaba, no? De fet, clar, en cada cop, no, bueno, l'última cop viscuda en un país conegudíssim, no, per ser superecologista, en fi, no farem comentaris d'aquest tema, però en l'última ja una altra vegada més, no? Que tornem a estar, seguim estant al límit, no? En plan de que no hi hagi punt de retorn, no? Sí. Que no hi ha la solució, no? I estem ahí boreando el abismo i sembla que al final ens tirarem de peta. Ens tirarem a l'abismo, sí, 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 sí. A la distopia desafiante. Exacte. Un altre exemple que m'agrada molt de la distopia desafiante és a l'artista Oh Yao Lu, que és The Beauty of Kunming, que és com un gravat japonès. Imagineu-vos el típic gravat japonès així amb les muntanyetes i hi ha un templet així molt bonic, i llavors si tu t'hi vas fixant, si mires detingudament, veus que està ple de plàstics, que hi ha brossa, no? Que al fons hi ha ficat una fàbrica amb fum, no? És una mica la destrucció de la natura idíl·lica. No? Uh-huh. Aquestes dues obres en concret no les he agafat de l'article de la Pilar, sinó que són de la web Educació i Sostenibilitat, així, perquè sapigueu d'on agafem les cosetes. En l'article d'ella, per a Distopia Desafiante, ella ficava el col·lectiu Quatre Caps, que és una sèrie de bodegons, el típic bodegón barroco de natura morta, pues unes fruites, uns animals, etc. El su conejo allí. Sí, exacte. I llavors el que fan ells és fer el mateix, però amb les fruites i les verdures dins dels envasos de plàstic. Mm. Per veure el ridícul de com comprem actualment. Aquelles taronges que tenen la seva pell, no? Sí. Embolcallades en plàstic. Per exacte. I també hi posa l'exemple de Fabrice Monteiro, La profecia, que és un fotògraf que realitza fotografies de com figures que semblen divinitats, no? Amb els atributs típics de la divinitat, no? L'escut, la capa, la màscara, però tot això fet amb brossa, en plan una xarxa de pescar, uns tubs de plàstic, no? I que això també té molt a veure amb l'última categoria, que és la mitologia mediocre, uh-huh, que seria com jugar amb figures mitològiques per conscienciar sobre l'ecologia.
Bueno, que de fet aquesta mitologia mediocre és com un element que sempre apareix en els museus del contemporani. Vull dir, sempre ens trobem amb aquest bitxo, no?, fet amb la merda, no?, que generem els humans, no?, una mica. Sí. I no res, fins aquí jo havia fet la meva secció de l'altre dia. Si voleu comentar alguna coseta més, si no, podem parlar... Tenim un elefant encima, no? Sí. L'elefant en la sala, estem parlant d'art, d'activisme climàtic. I jo crec que hi ha un tema que és de debat. Que potser ara no és tan de debat com quan vaig fer la secció, perquè just havia passat. Havia passat, crec que el que va passar va ser el cas de la Venus del Mirall, de Velázquez. I prèviament ho havien fet també als girassols, pot ser? O sigui, estem parlant de l'activisme climàtic, que el que fa és atacar obres d'art. Obres d'art clàssiques, no? Uh-huh. Atacar, doncs això, doncs hi havia un Van Gogh, el Velázquez... Exacte. Clar, aquí tenim, a més, dos idees contraposades, tu i jo, que ja vam comentar l'altra vegada. Que, bueno, clar, per part... Com comencem això? No? Com comencem? No, si vols, comencem amb aquest últim cas, no? El cas de la Venus de Velázquez, que, de fet, el motiu pel qual aquests activistes trien aquesta obra d'art és justament perquè el 1914 ja va ser atacada aquesta obra per una sufragista, concretament m'he posat el nom, és Mary Richardson, que el que va fer va ser, a ganivetades, va tallar, diguéssim, aquell quadre, demanant el vot al sufragi femení. Llavors, des d'aquell moment, des del 1914, es va ficar un vidre per protegir això. I, per tant, el que van fer aquests artistes va ser trencar aquell vidre, no?, emulant una miqueta aquella lluita i aquesta cosa. I aquí entrem en el debat de si és necessari o no és necessari, no?, fer aquest tipus de reivindicacions. Clar. En el context actual. Perquè, a més, també el que passa és que tu, si fas malbé una obra, ja no és l'objecte en si, que al final un objecte és un objecte, sinó que... si tu fas malbé el quadre o han de restaurar el vidre, això són diners, i són uns diners que li costa a la institució, són uns diners que li costa al propi museu o a l'Ajuntament, al país del que es tracti. Clar, però si ens anem a l'abisme, això desapareixerà igualment, no? Llavors, diguéssim que aquesta és la reflexió. Jo tinc aquí sentimientos encontrados. Vinga, Maria. Vinga, sí, que jo també voldria participar en aquest debat, que és interessant, que jo és com que no puc, o sigui, no puc arribar com a entendre la relació que té el defensar una qüestió, no?, o voler visibilitzar una qüestió com és el canvi climàtic, amb malmetre quelcom actual que està com molt lluny de la temàtica en si, no? Llavors és com... Jo penso que totes aquestes persones que fan defensa del canvi climàtic, que fan activisme en contra del canvi climàtic, al final el que volen aconseguir, no, és que hi hagi com una sensibilització i hi hagi com un respecte cap al nostre entorn natural, no? I voler demanar això, faltant com el respecte a una obra, no, en aquest cas, no, i el que representa, a mi em xoca i jo no ho acabo d'entendre. O sigui, no sé si és la millor manera per sensibilitzar d'aquesta qüestió. Jo penso que al final sí que el que aconsegueixen és com que es faci molt viral, no?, i que la gent els conegui, no?, però al final jo crec que queda com a desdibuixat pel que ells estan com lluitant, perquè el que prima és com l'acte que han fet, no?, que molts consideren que és vandalisme. Llavors crec que és com que no és un win-win, sinó que és com que perd tothom, saps? Sí, però aquesta és la meva opinió. Ara jo faré una mica de, com es diu, les confabulaciones. Com es diuen aquestes coses? Aquests que es fiquen el paper de plata al sí, cap. Sí, com es diu això? En plan, ja, los conspiranoicos. Això, ara em ficaré conspiranoica, perquè jo havia llegit, Maria, precisament, perquè jo també pensava això, el que havia llegit és que deien que aquestes persones estaven darrere de les petroleres o de una maquinària així, i que el que estaven fent era fer aquestes coses tan radicals per desacreditar el moviment ecològic, precisament per dir, mira com són estos ecologistes que es carreguen el nostre patrimoni. Però jo també ara us diré una altra cosa, és a dir, jo entenc, en plan, que a més la gent que ens agrada l'art i que som sensibles a l'art, doncs ens xoca, no? Però jo us preguntaria, és a dir, l'estiu passat, per exemple, es calcula que va haver en total 11.300 morts l'any 2022 per excés de calor. Yeah. Aquesta dada, quants diaris va omplir o quantes hores de televisió va omplir?
Yeah. Estem parlant de 11.300 morts per excés de calor l'any 2022. Clar, els activistes climàtics diuen, bueno, si això no surt, és a dir, d'alguna manera la pròpia reacció de la gent els hi dona la raó. Al moment en el qual ho generen viral i es comença a parlar del tema, quan fan això i no quan hi ha 11.300 morts, pues d'alguna manera també li estem donant la raó, no? Tot i que al final s'està parlant del canvi climàtic, de l'emergència climàtica, o estem parlant del fet en si. I aquí jo també caldria separar coses. No és el mateix trencar un vidre i tampoc no és el mateix tirar remolatxa, per exemple, a les escales del Congrés dels Diputats, que a vegades sembla que qualsevol acció que fan els activistes climàtics ja són tachats de, bueno, escolta, tirar suc de remolatxa a les escales del Congrés dels Diputats, no passa res. Ja, s'arteja últimament. Podem qüestionar si es fa malbé una obra d'art o no, vale? Però no fiquem tampoc totes les accions dins del mateix sac. I jo crec que és una mica això, és emular, diguéssim, aquelles lluites de principi del segle XX que ja van fer això, que ja van atacar obres d'art per dir... I que quan és el passat, quan tu mires el passat i dius, mira aquella activista sufragista, que ama ells, i després, clar, costa. Quan és complicat. Perquè els contextos han canviat, no? I hi ha una cosa que anteriorment ens semblava com un gest molt heroic, no? Potser avui en dia el qüestionem més, no? O, bueno, clar, és que el context ha canviat. Jo penso que això és important posar-ho en context, que ha canviat. Sí, sí. Sí, no, totalment, el context és important. Però, bueno, és el que diuen això, no? És a dir, en plan, ens estem carregant el planeta, pues, no quedaran els girassols, diguéssim, aquests, desapareixeran, no? Si ens... Clar. Estic fent una mica d'abogado del diablo, jo tampoc no és que estigui 100% d'acord amb això, però sí que entenc la reflexió que pot haver al darrere, en qualsevol cas. Bueno, els nostres oients, a veure què opinen. Nosaltres hem d'anar acabant. Molt bé, estàs fent tu avui de Cronos, Guiomar? Bueno, perquè ho veig des d'aquí, com estic jo a la zona de veure la pantalleta. Sí. Acabem fins aquí el capítol d'avui. Digues, Maria. Sí, bueno, anava a dir que nosaltres som els que som, no? Avui poquets, no? Que som, doncs, l'Alba, la Rosa, el Gavino, la Guio, jo mateixa, que avui m'he connectat a la distància amb totes aquestes modernidades i ho he pogut fer bé, que estic contenta, que som l'equip del Cultius Cultural i que ens podeu seguir per xarxes a cultiusculturals.cat. Doncs bé, una vegada més, moltes gràcies a Ràdio Ciutat de Tarragona per cedir-nos un cop més l'espai i ens podeu escoltar cada 15 dies. I moltes gràcies al tècnic Iago, que ens ha dirigit la producció d'avui. Bueno, i també al seu practicant, que tenim aquí un nou... Àlex. Moltes gràcies a l'Àlex, també. Fins la propera. Fins la propera. Adéu.